El projecte que han realitzat Cicle Inicial fa referència als quatre elements, que cada dia tenim presents: l'aire, l'aigua, la terra, el foc. Aquests quatre elements formen part de la nostra vida i veiem què és el que han après, veiem com ho han integrat tot i veiem com ens ho exposen.